voldria aportar alguna reflexió molt més des del que en podríem dir la pedagogia del rec. En algun moment he llegit educar en els valors del rec, o educar els valors del rec. Tal vegada, diem-ne, no siguin solament els valors del rec, sinó que siguin els valors de les comunitats del rec. Si el rec ja és per si un arxiu de territori, el preguntar-se sobre el fet de mantenir aquest arxiu de territori ens remet a la etimologia de la pròpia paraula. Mantenir, i en francès és molt més clar, és tenir per la mà. I quan quelcom es té per la mà, vol dir que d'alguna manera és viu. I quan és viu, vol dir que és pluricomplexe i que d'alguna manera té una multidimensionalitat, com crec que s'haurà vist en les diferents intervencions d'aquests dies. L'explicació que jo els intentaré fer en l'estona que em pertoca té a veure amb una experiència pedagògica. Hem de treballar el rec com tal en la meva assignatura de projectes en paisatges culturals sense cap prejudici de fer-ho des de l'arqueologia, o fer-ho des de l'arquitectura, o fer-ho des de la geografia, o fer-ho des de la paleontologia. I per tant, com a plataforma des de l'Escola d'Arquitectura, el que fem, o el que sempre intento que fem, és no partir de coneixements preenjuiciats que d'alguna manera ens portin a determinisme sobre un determinat fet urbà, rural o territorial. I per això aquest acompanyament, que en el fons també és el sentit profund de la paraula educació, no? Educare en llatí vol dir acompanyar, aquest acompanyament ens remetia a través d'un pretext el reconeixement del rec com tal a Barcelona a aprofundir sobre la seva història des de diferents punts de vista, però sobretot a introduir-se sobre el que podríem anomenar comunitats paisatge. Augustin Berg, que també és molt conegut, diu perquè una societat, lligaria amb les paraules de Lucía Bonesio, una comunitat sigui paisager, no? Sigui paisagística, faci paisatge, es requereixen algunes condicions. Una, que no hi hagi oblit. Dos, que no hi hagi ressentiment. Tres, que d'alguna manera vulguem conèixer i per tant que ens exercitem amb el reconeixement dels fets i dels llocs simultàniament. Llavors diu una comunitat paisagera té jardins, no? Té pintura i té literatura, i quan parlem de literatura no solament assaig, sinó explicacions, no? O el fet a través de la paraula que ens doni coneixement sobre un determinat lloc. Per això la meva aportació l'he titulat el que ara contemporàniament anomenaríem una via blava. Una via blava com un component més del que pot arribar a ser una recuperació, un posar valor amb aquest fet tan determinant com és el rec. De fet, en la pròpia etimologia de la paraula, via, i després amb la seva adjectivació blava, estaria la síntesi del que penso comunicar. Via, no? Quasi del protoindoeuropeu, etcètera, etcètera, té a veure amb una sensació expressada de que persegueixo. És a dir, segueixo quelcom i en aquest seguiment es produeix un acte físic conscient del recorregut, però inevitablement la rememoració del que ha estat en el temps dels que altres ho han seguit o d'aquest transcurs de l'aigua que d'alguna manera ha fet també via i, per tant, ha generat un determinat cicle en el territori. Per tant, proposar que el rec sigui una via blava voldria també, en relació a les preguntes del Ton, o probablement preguntes que en fem, és mantenir, per tant, tenir per la mà, fer-ho viu i d'alguna manera considerar ni tan sols o sols una traça històrica o una traça arqueològica o una traça contemporània que ens pot donar pistes d'una pretesa modernitat de viure saludablement, de viure el passeig, de viure la capacitat de l'ecologia de l'aigua, de viure amb la salut pública que representen els elements de la visualització de la qualitat de la mateixa aigua, sinó viure íntegrament totes aquestes qüestions, donant veu, donant participació a tots aquells que fem paisatge. Què és el que estic explicant? Que la visió del rec, la visió dels canals, la visió dels marges, la visió dels territoris, en el fons, va apoyada sobre el coneixement. I en el reconeixement i en aquest procés de feedback entre una cosa i l'altra és on construïm paisatge, i aquest seria una mica el missatge. I construir paisatge és tenir criteri i tenir opinió. Quan deia via blava, via per seguir, per continuar,
no? Però blava amb el sentit de que la trama verda tan assumida per tothom també adquireixi aquesta condició ecosistèmica de fer-ne d'aquestes traces una infraestructura ecosistèmica vigent, inclús per regar, inclús per portar aigua allà on pugui, no? Amb totes les seves dimensions. Em permetran dir que, el rec Comtal té molts paisatges, i això ho estem veient. Però jo m'atreviria a dir molt humilment, i no precisament com a crítica, sinó com a exaltació de les possibilitats que té, que és que encara no conforma un paisatge, que no ens fa fer comunitat paisatge. La meva intervenció no és un treball científic, no és un treball diguem-ne, d'investigació sobre el rec, sinó que ha estat una experiència pedagògica per com també compartir amb la gent de Montcada, amb la gent de Barcelona, amb els científics internacionals, amb la comunitat paisatge, com compartir quelcom que és un valor, però sobretot que és un multivalor i que té diferents lectures i aproximacions. El que es tracta és de reconèixer aquestes latències i, per tant, no momificar, no embomer, aquest és un concepte molt utilitzat en el món del paisatgisme, les peces, els components, no? Els processos, els dispositius del paisatge. No momificar-los, entendre que conformen tan sincrònica com diacrònicament una sèrie de valors, valors que també s'han de criticar. I per tant, diem-ne, on la utilitat no solament igual és veure un canal buit per veure l'arqueologia, sinó de vegades buit, però de vegades ple de coneixement, diem-ne, històric, científic, i de vegades net i ple d'altres coneixements. El que a mi m'interessa recalcar és com en fem de tota aquesta bellesa científica i coneixement, no? Divulgació i patrimoni compartit. Sigui l'aqueducte, sigui el rec, sigui la mina, aquest corredor tan maltractat, fins i tot amb obres tan importantíssims com el corredor ferroviari de la Sagrera, no? És una construcció. I una construcció que, com veurem i ho hem vist, comença treballant abans que hi fos per un graó geològic i, per tant, per una cultura d'un territori que té un canyó, que té un corredor amb l'estret de Montcada, que posa en relació el Besòs i que acabarà configurant l'Eixample, perquè no podríem arribar a entendre el rec sense el Besòs o el Besòs, inclús contemporàniament, sense el rec. El paisatge ha d'expressar justament aquestes capacitats d'oferir el que és i amb una certa, diem-ne, serenor o tranquil·litat. Per tant, qualsevol exageració o magnificació del rec segurament també seria magnificació, em refereixo a nivell d'estetitzar aquest component, seria una gran pèrdua del que el paisatge és, que és també l'espai on retrobem o tenim la serenitat de vida. El paisatge és patrimoni, però sobretot el paisatge és espai vital. I per això en el rec parlem de monument, parlem de patrimoni, però sobretot jo crec que parlem de paisatge. Per tant, més enllà del regret d'una pèrdua a la consciència i vitalitat dels paisatges micro, meso, macro i caleidoscòpics. Sovint ens mostrem la imatge de l'esquerra, però la imatge contemporània és la de la dreta. Però ni la de l'esquerra ni de la dreta són la imatge real, perquè la realitat no existeix. Nosaltres ens movem permanentment en la representació de la realitat. Tant quan anem cap al passat, i per tant interpretem els vestigis, els indicadors, com quan anem cap al futur i prospectem el que pot arribar a ser. Ha calgut temps per tornar a reposicionar el rec com a verdader component d'aquesta història i d'una història, diem-ne, que és sincrònica i diacrònicament viva i testimoni, que és història passada, però que d'alguna manera no tindria cap sentit si no la fem història present. Tres aproximacions, per tant, la de patrimoni, sobre la qual hi passaré molt ràpid, patrimoni, paisatge, però sobretot, i aquesta és una mica la tesi que en el treball d'aquests grups del 2013-14 fèiem, una infraestructura ecosistèmica per donar menjar, per produir cànem, per produir teixit, per capturar, diem-ne, emissions, no? Però també per fer cultura. I per tant la primera cultura és el camí del colesterol, no poder caminar, diem-ne, per tot el seu itinerari amb llibertat, amb creativitat. I a mi sempre m'agradaria, estem fent el pla director de les vies blaves de Barcelona, vies TTT, toves, tendres i per tots. I quan són toves vol dir que no hi fiquem massa material, que ja hi ha camí, ja hi ha aigua.
Quan són tendres, ens plantegem que d'alguna manera tinguin a veure amb tot el que és ecosistèmic, no? Tant diem, els serveis de proveïment com els serveis de reducció, com tots els serveis culturals. I per a tots, per a tots. I per tant, inclús amb el repte d'obrir i donar continuïtat, evidentment no desmuntant l'eixample, etcètera, etcètera, però pot ser d'alguna manera restaurant algunes determinades continuïtats. Aquesta continuïtat entre l'hàbitat, no?, i el que és la producció agrícola, el que són els prats o el que són els camps de gramínies i el que és el bosc, és obvi que és una tensió permanent, però que tal vegada, contemporàniament a la ciutat, no?, ja ho deia el Cerdà, no?, però podem seguir-ho dient, cal reruralitzar. I per reruralitzar no cal entendre el demolir, no?, o el tornar amb un pas enrere, sinó el fer possible que la infraestructura verda, que la infraestructura blava, tornin a emergir en els territoris. Per tant, els vestigis, en definitiva, tant del que permaneix com a natural, del que ha evolucionat com a infraestructura tècnica o artificialització del territori, la discussió dialèctica sobre aquests vestigis ens sembla un tema clau. Mirem aquestes dues imatges, no? És a dir, les dinàmiques que produeixen el paisatge del rec, quines relacions han de tenir contemporàniament en relació a les necessitats de lúdiques, etcètera, científiques, o en realitat, diem, el que integra tot això és un plantejament del rec viu, no?, el rec actiu i el rec productiu, diem-ne, no? I per tant, d'alguna manera, plantejar-se, quasi com si fos, aquests eren dibuixos dels estudiants, una recuperació quasi, diem, cardiològica. Quan batega el rec? Per qui batega el rec? Utilitzo aquesta metàfora per d'alguna manera intentar activar, com feien aquest grup d'estudiants, les relacions entre un passat que és viu i un present que d'alguna manera segueix posant consideracions sobre el mateix o sobre l'esdevenidor. Van veient aquestes imatges, no? Ja no d'un camí que té coses, sinó d'un itinerari que d'alguna manera mostra situacions territorials de diferent naturalesa, més científicament arqueològiques, més productivament contemporànies, més paisatgísticament inquietants, i per tant aquesta visió, en la metàfora cardiològica, no?, de viu, de riu o canal viu que batega, que ens fa bategar, ens semblava molt interessant. Acabaria amb aquesta posició. Adjectivar el rec, infraestructura, canal, fins i tot via blava, no? Reposicionem el rec, algú posaria en dubte l'Avinguda Diagonal? Algú posaria en dubte fins i tot el Morrot, i vaig d'un extrem a l'altre? Clar, el rec, també ens ho ha explicat en Ton Salvador, no?, en determinat moment s'ignora, no?, i hi ha una posició d'una ignorància, diem, demolidora, evidentment, no? Reposicionar el rec és precisament tenir-lo per la mà, no?, mantenir el rec. I acabo amb aquestes reflexions o imatges, pregunta, seguir documentant el rec, no?, distingir però no segregar el traçat del rec en trams vius i en trams arqueològics, el rec és un element territorial d'integració unitari, considerar el rec com a mapa, però sobretot realment com a espai, i quan parlem d'espai parlem de l'espai amb atributs, no?, posar en evidència i coneixement sobre aquest espai els itineraris vius i fòssils, no?, però sobretot, diguem-ne, documentats i comunicats, no?, recuperar la seva funció inicial com a séquia, per què no?, considerar el rec com a canal multiplex, aquesta és una paraula que m'agrada molt i que informàticament tothom entendria, un canal multiplex informàtic és per on passen molts tipus de dades i diferents, doncs sí, el rec és un canal multiplex d'una contemporaneïtat, diguem-ne, aclaparadora, estimuladora, excitant, i per tant em sembla que tots els sabers que s'estan produint al voltant del rec han d'ajudar, fins i tot operativament, a que el rec propulsi i batega amb aquesta capacitat multiplex. Treballar els components del rec perquè funcioni com a via blava, viablava amb el sentit que he dit etimològicament, perseguir, per d'alguna manera deixar-se portar, per continuar el treball que han fet, no?, perseguir, diem, documentant i coneixent i posant-ho en evidència in situ o in app, no?, com sigui, o en llibre.
però seguir-lo d'alguna manera posant-lo també in situ i en lloc, en plaça, com un canal que és arxiu, com un corredor, com un canal múltiplex que és arxiu de territori. Educant els valors, educar, diguem-ne, no el rec, sinó educant-se en els valors que un vestigi viu com aquest planteja. La millor assumpció comunitària dels valors del rec és retornar-lo viu i fibrós, i d'aquí, per tant, quan abans parlava, jo no sé si en Enric ens havia posat en el terreny de la febre o de la fibra, no? Tornar a retornar-lo fibrós, viscut, activador i d'alguna manera component essencial. De vegades no cal inventar-se nous parcs lineals, no, sobre el territori quan ja els tenim, per tant, posar-lo al servei de la vida urbana de les persones de la metròpoli de Barcelona. Gràcies.